El comerç del nucli antic és variat i divers, però sempre té un denominador comú. Negocis petits, amb segell d'identitat propi i amb una història d'emprenedoria i innovació al darrere. Aquest és el cas dels quatre comerços que coneixerem avui al programa. El primer de tots, el negoci de fruita i verdura de Hussein Iqbal. Aquí s'hi poden trobar productes difícils de cercar, perquè són d'origen estranger, procedents, per exemple, de Llatinoamèrica o del Marroc. Es tracta d'un petit supermercat, on s'hi pot trobar de tot, però especialment fruita i verdura de bona qualitat, amb moltes varietats, procedents d'indrets diferents. De España, todo de marcas de España, sí. Yo tengo producto de país de fuera, por ejemplo, de latinos, gente de latinos, gente de marrocos, gente de africanos, de país también, ya tengo producto de aquí, de buena calidad, si yo abiertos, 9 hasta las 2, luego 5 hasta las 9, cada día, el mismo horario. Yo tengo pan, buenas ofertas, 3 más 1, sí, soy de Pakistán. Sí, también carne, carne halal, está buena calidad, carne, pollos, terneras, chai, tengo siempre, tengo. Harina de pan, pan, de queso de latinos, masecas, jalapeñas, frijoles de latinos, otra marca de africanos, ocras, muy importante, no tiene que encontrar a nadie, solo aquí. Otro, hay cosas de africanos todos, carnes, harina de maíz, cacahuete molido, crema, cacahuetes, polvos, tengo todo. Gente de Marruecos, hariras, carnes, otra cosa que tiene productos, ya tengo poco de todo. Just al costat de la botiga de fruita i verdura hi trobem l'estanc Dax, al carrer per Antoni Soler número 2, a la cantonada. Dins de Dax no només s'hi pot trobar tabac, és un estanc dels de tota la vida, amb premsa, postals, segells i amb un servei d'enviament de fax. L'estanc Dax és un comerç històric, amb més de 70 anys, que ha vist passar ja 3 generacions de la família. Si passegem una mica més en direcció cap a la plaça Major, a la mateixa cantonada, hi trobem una botiga oberta ara fa un parell d'anys i que no passa gens desapercebuda. Es tracta de la botiga Bax, de bosses i complements, que té un encant especial al seu interior i un segell d'identitat molt i molt marcat, l'estil hippie, i les ganes de la seva gerent són els trets diferencials d'aquesta bonica botiga. Feia molt temps que tenia ganes de tenir algun negoci, d'obrir alguna cosa, i just vaig veure que es retiraven les senyores de cal, l'Esquirlet, de l'Esquirol. Allà ens vaig pensar que el lloc era ideal, que si aquí la cosa no anava, pues, és que estava realment complicada, no? Això em va animar moltíssim, just que també veia que deixaven un sector així una mica vacant, que, bueno, tema bolsos pell, i vaig pensar que també, a part de bolsos pell, era interessant, doncs, tipus bijuteria i tipus complements, que potser era una mica complicat a vegades de trobar un lloc que anés una mica combinat tot plegat, no? I això em va animar. I, bueno, de pensar a pensar va sortir la idea, de la idea va sortir el fet, i els fets van ser que vam obrir, doncs ara farà 2 anys, al setembre. El tema de la botiga és bolsos de pell, bàsicament, complements, mocadors, bolsos de festa, tot una mica així més informal, una mica hippie. I bijuteria, amb bijuteria de qualitat, gairebé tot és artesanal, fet de proximitat, amb pedretes naturals, moltes coses hipoal·lèrgiques, intentar tenir coses diferents i alhora una mica de tots preus, per a tot tipus de públic, des de molt jovenets a no tant. I una mica el tema és aquest, estar aquí intentant a veure si la cosa va. És artesà, tot és fet, no és fet en sèrie, sinó és tot fet peça a peça, moltes coses a casa, doncs, mares, filles, senyores que es dediquen a això, i tot molt en mineral, bueno, amb metalls i pedres de qualitat, no? Que això dona un punt diferent o el que gairebé pots trobar a tot arreu, no? Diguéssim, i aquest és una mica la diferència. I si el que busquem és roba, especialment de marca Jack & Jones, el que hem de fer és anar a la G3 Urban Wear, una botiga petita, familiar, però que compta amb l'última moda d'aquesta coneguda franquícia de roba. No només s'hi pot trobar aquesta marca,
però és la seva especialitat. En les imatges es pot veure la roba de l'última temporada.